Hi havia una vegada un nen que vivia molt feliç i cada any rebia els millors regals del Pare Noel. No obstant això, tenia un amic que mai tenia un somriure a la cara. Sempre caminava callat i pensatiu. En una ocasió, li va preguntar quines joguines li havia portat el Pare Noel per Nadal, pensant que així s'animaria, i quan va veure la tristesa a la cara, va saber la resposta. Com podia ser? Es va preguntar el nen que no entenia perquè el Pare Noel s'havia oblidat del seu amic. Així va ser com l'any següent es va proposar esperar al Pare Noel i preguntar-li si no tenia prou regals per a tots els nens. Puntual amb les campanades de les 12, el nen va sentir com el trineu del Pare Noel s'aturava al sostre de l'habitació. Es va llançar a córrer i just a temps per trobar el Pare Noel sortint d'entre cendres i taroncs. El nen, que estava fortament decidit a confrontar amb el Pare Noel, li va preguntar: «Pare Noel, per ventura no tens suficients regals en el teu sac per a tots els nens? El meu amic l'any passat no va rebre res, així que aquest any jo li cedeixo les meves joguines». El vellet va mirar consternat al nen i li va dir: «Estimat, ets un nen molt dolç i molt bo. És per això que cada nit de Nadal aquesta és una de les primeres xemeneies que visito. La veritat és que el meu sac és màgic. Dins d'ell guardo milions de joguines per a tots els nens del món. Però, tot i que visito a cada nen i nena, no sempre puc deixar-les les mateixes joguines. En algunes llars trobo patiment i tristesa i les meves joguines no són suficients per canviar això». Veient que el nen seguia esperant la resta de l'explicació, en Pare Noel continua dient: «Amb aquests nens, que no són feliços, els hi dono el millor regal que tinc per donar. En el meu sac també carrego amor, oracions i esperança, i això els hi deixo perquè rebin l'any següent l'alegria de l'esperit de Nadal». El nen va comprendre llavors que el Pare Noel repartia diferents tipus de regals i va decidir que ell també podia ajudar el seu amic, pel que va exclamar: «Doncs jo ajudaré el meu amic compartint la meva alegria i amistat amb ell». Al que el Pare Noel li va contestar amb un somriure tendre i va desaparèixer. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, el conte del millor regal del Pare Noel ja s'ha acabat.